és a la importància que té pensar en l'oceà i la Terra com un ésser viu, no? I els fugir una miqueta de la nostra individualitat i la nostra particularitat a tractar de tenir aquesta visió més integradora on nosaltres ens sentim com part d'un ésser més global, no? Que els oceans tenen, vull dir, la Terra, com a tota, té una capacitat d'adaptació tremenda, no? Extraordinària, no? I el problema és que l'estem portant al límit, no? Però bueno, mentrestant va adaptant-se i les coses, les tasques que té fantàstiques és que és un sistema molt eficient per incorporar i transformar l'energia solar i transformar-la en energia química, en vida, en matèria viva, no? Si tu dius que la Terra, una miqueta tornant a aquesta idea de la Terra com una entitat planetària, d'un organisme viu planetari, i si tu penses, tu diries, quin és el batec de la Terra? Quina és la seva unitat d'existència de la Terra? Quina penseu que és? L'aigua, l'oceà. Sí, però el batec, la unitat, ara ho he dit malament, l'unitat temporal d'existència del planeta. Què és el que fa per tu i per mi el nostre... És un segon, vaja, però la unitat bàsica des d'un punt del sistema MKS, però en realitat s'assembla a un batec. Nosaltres, una vegada el segon, més o menys, bateguem. El nostre batec és el que és la nostra unitat de vida. I si tu et poses a comptar la quantitat de batecs que tu tens al llarg de la teva vida, et dona un número. Tu agafes un ratolí que té una massa, això... Doncs hi ha tota una teoria al voltant d'aquestes coses. Tu agafes un serriu que té una massa molt més petita i tu veus un ratolí, per exemple, batega molt ràpid. I al final de la seva vida, que viu molt menys, té el mateix número de batecs. I aquest tipus d'això ho portes a espècies de les més diverses que et puguis imaginar i hi ha una quantitat que és una quantitat que és un invariant, que és la mateixa per tots els organismes i que és pràcticament la mateixa que tindria la Terra. La Terra, si tu calcules que, tal com tu deies, va néixer fa 4.500 milions d'anys i portem 3.500 milions d'anys en vida i durarà uns 1.000 milions més, aquests 5.000 milions d'anys tu calcules els números de batecs i són els, més o menys els mateixos que tu i jo tindrem quan ens morim amb 80 o 90 anys. És interessant, no, aquest concepte? Funcionem de la mateixa manera, perquè tots tenim uns sistemes de xarxa, d'estructures especials, que són estructures tipus branca, com un arbre, que creix i cada vegada té branques més petites, o les arrels, no? O tot el sistema circulatori nostre, que té les artèries, les arterioles, la manícula, i tota aquesta xarxa, fins que arriba a un punt que ja no té sentit separar-se més. Té un cost més energètic més gran separar-se amb conductes més fins que no pas el fet de que la informació, la matèria, l'energia, tot flueixi ja per difusió. Ja flueix per difusió entre les cèl·lules o l'oceà per difusió en petites estructures ja molt aquí.